Bon dia. Joan Amades no va poder editar tots aquells llibres que tenia ja previst de fer. Aquest és el cas d'un llibre que fins l'any 2000 no es va poder editar, que porta per nom Les veus del carrer, i recull, en base a l'auca dels baladrers de Barcelona, tots aquells crits, anècdotes i explicacions sobre què feien, què venien i com cadascun dels baladrers pels carrers de Barcelona fins ben bé mitjans del segle passat. Avui us en llegiré un. És La Terraire. I diu així. La Terraire és la venedora de terres de Solot o terra d'Escudelles per rentar plats i fregar pizza, així com per fer la neteja d'altres estris culinaris. Les terraires anaven acompanyades d'un roquet carregat amb una sàrria que duia els cornalons plens de la mercaderia que venien a un xavo a la mesura. Duien un mesuró express de fusta fet amb la mateixa tècnica que les botes de fusta. Tenien un crit típic que feia «Terra d'Escudelles, dones!». Solien portar un branquilló d'espígol a tall de xurriaques per atiar la bestiola. Les terraires eren molt populars, gaudien de la simpatia de la gent i anaven molt netes i endreçades. Se les tenia per desaixides i desenvoltes, però no per desvergonyides. Antigament, sembla que havien estat els homes els que es dedicaven a la venda de terra d'escudelles. Els rucs de les terraires eren una nota típica de color ciutadà. La terra d'escudelles la traien d'unes terres comunals de la muntanya de Montjuïc, encara existents avui dia, i de les quals encara es treu avui el solot que consum la ciutat. I la cantarella que feia la terraire era més o menys així. La terraire, noies, terra! I això és tot. Fins la propera.